Bé, hola, havíem de començar les preguntes. Hem tingut alguns problemes tècnics i no sé si ara ho esteu veient o no. Sí. Bé, me diuen que sí, que ens esteu veient bé. És una mica complicat, això de fer les xerrades online, com veieu, perquè, bé, tot i que ho teníem preparat, es veu que a última hora hi ha hagut una errada. Bé, m'han passat algunes de les vostres preguntes. Per exemple, la primera era que si davant de les discrepàncies amb el fet d'entrar al govern amb la CNT, com va actuar la CNT amb les joventuts després. Bé, bàsicament, sobretot hi ha com un doble problema. És que no us ho he explicat com més profundament perquè tampoc teníem massa temps. I el doble problema va ser que hi va haver-hi un comitè de les joventuts llibertàries que, diguem, sí que va seguir tota la política que portava la CNT en aquell moment, quan va entrar a govern, etc. Aquest comitè regional va dimitir, era el comitè regional que presidia Fidel Miró. Va dimitir i quan va dimitir aquest comitè regional per tots els problemes que ja estaven havent interns perquè la major part de joventuts no estaven d'acord amb aquesta actitud, el que va passar és que la CNT es va dedicar, diguem, a afavorir aquest comitè regional que havia dimitit i, per exemple, li va donar una pàgina sencera, Solidaritat Obrera, perquè en allà poguessin expressar les seves opinions. I també hi havia un tema econòmic, perquè la CNT donava ajuda econòmica a les joventuts llibertàries. I llavors, quan va haver-hi tot aquest problema, hi va haver-hi com algunes ajudes d'aquestes que es donaven a nivell econòmic que es van deixar de donar. I això, per exemple, va portar problemes a les joventuts llibertàries que per editar ruta necessitaven aquesta aportació que, per exemple, els feia la CNT i va haver-hi uns mesos que va haver-hi problemes per editar ruta. De fet, les joventuts llibertàries de Gandesa, en un dels congressos, van proposar que si realment volien treure's de sobre aquesta tutela de la CNT i ja ho havien fet com a nivell ètic, que per què no ho podien fer també a nivell econòmic, i que el que havien de fer era com desvincular-se ja totalment de l'organització. El que passa que això va provocar com molta discussió perquè no eren, diguem, prou autònoms com per poder-ho fer, i menys en un moment que ja la guerra estava molt avançada i que estaven passant la major part d'agrupacions moltes dificultats a nivell econòmic. Després també hauríem d'anar veient cas per cas, perquè les CNTs d'alguns territoris van reaccionar d'una manera i d'altres d'una altra, o sigui que tampoc no és ben bé el mateix. Hi havia una altra pregunta que deia què diferenciava les joventuts llibertàries d'altres joventuts com les socialistes. Bé, bàsicament, sobretot aquest component, en el cas de les joventuts llibertàries, que eren una organització que eren absolutament assembleària i bastant de baix cap a dalt. I, en canvi, les joventuts socialistes eren joventuts que seguien molt més el que eren les consignes del partit. El que deia el partit, evidentment, eren com una corretja de transmissió del partit. En canvi, les joventuts llibertàries no fan aquesta funció de corretja de transmissió, sinó que tenen com un programa propi i, a més, cada una de les agrupacions, com que és autònoma i pren les seves decisions, hi ha com més debat i més, podríem dir, més discussió dins l'organització. Això per una banda, pel que fa al tema organitzatiu. I per l'altra, perquè podem dir que les joventuts llibertàries, sobretot a l'època de la guerra, tenen un component molt més revolucionari. De socialistes hi ha un moment en què es volen ajuntar amb les joventuts llibertàries i hi ha, per exemple, a molts llocs on funciona aquesta unió. Per exemple, a Mataró va ser un dels llocs que va funcionar. Però es va acabar trencant, sobretot perquè la que acordaven principis en comú, les joventuts llibertàries sempre volien anar com més enllà en tot el que era el tema revolucionari i les joventuts socialistes sempre ho frenaven una mica més, això. I això va provocar que no s'acabessin posant d'acord i un altre dels temes amb els que tampoc es posaven d'acord era amb l'animadversió que hi va haver sobretot entre les joventuts socialistes unificades i les joventuts del Punt. Això va acabar provocant que se formés durant uns mesos un front anomenat de la joventut revolucionària
que en vez d'ajuntar, diguem, les joventuts llibertàries amb les joventuts socialistes, va ajuntar les joventuts llibertàries amb les joventuts del PUM, perquè van trobar també després durant els fets de maig potser més afinitats en el tema revolucionari, no? Que el volien portar com bastant més enllà del que en realitat volien fer les joventuts socialistes, no? Que al final van acabar sent doncs, unes joventuts de partit que, a més, en algun moment, quan es parlava de la Unió de Joventuts, les joventuts socialistes parlaven de que s'integressin en aquesta Unió de Joventuts fins i tot joventuts que poc tenien a veure ideològicament, no?, amb el que podien ser les joventuts socialistes o les llibertàries. Això, evidentment, les joventuts llibertàries ho van rebutjar en tot moment, no?, perquè no estaven d'acord. Ells pensaven que si la joventut s'unia havia de ser per fer una unió absolutament revolucionària, no per fer una unió, diguem, semblant a la que era la unió de partits i seguir amb el joc de la Segona República, no? I això és una cosa que els diferencia. Intento anar una mica ràpid, També algú ha preguntat que s'expliqués una mica més les diferències entre la Federació Ibèrica de Joventuts Llibertàries i les de Catalunya. Bàsicament, la diferència més gran és semblant a aquesta que hem explicat de les joventuts socialistes. És una diferència de concepció de l'organització. O sigui, la Federació Ibèrica de Joventudes Libertàries va arribar un moment, sobretot durant la guerra, que va pecar molt d'intentar centralitzar el que havien de fer totes les joventuts des de l'opinió del que era el Comitè Nacional. I aquest Comitè Nacional seguia tot el que deia la CNT. Llavors, a la que hi havia discrepàncies, com en el cas de les joventuts llibertàries d'aquí a Catalunya, que volien tenir una veu pròpia o hi havia discrepàncies amb aquesta opinió que s'havia de seguir, aquí sobretot és quan van començar els conflictes. De fet, les dues feien, pel que fa a activitats, a discurs, etc., pràcticament era el mateix. El que passa que la Federació Ibèrica de Joventudes Libertàries, al comprar, diguem, el circumstancialisme i l'estar d'acord i seguir amb tot el que deia la CNT, que s'havia d'entrar al govern, etc., doncs això va fer que per les joventuts llibertàries d'aquí a Catalunya hi hagués un trencament i diguessin, en realitat, això, el que estan fent no té res a veure amb la revolució que nosaltres volíem portar endavant. També me pregunteu, les barriades o esfuerzo està digitalitzat i on el podem trobar? Vale. A veure, les barriades, jo l'exemplar aquest que vaig trobar està en l'Arxiu Municipal de Malgrat i és uns documents que hi havia que estaven en molt mal estat, que suposo que des de les Joventuts Llibertàries de Barcelona enviaven a diferents delegacions. Jo digitalitzat no l'he trobat, però pot ser que en algun lloc existeixi. A Esfuerzo sí que està digitalitzat i a més hi ha molts arxius que ho tenen, igual que Ruta, si us aneu al pavelló de la República, doncs tenen molts exemplars i després també els hi puc passar als companys de WhatsApp algunes adreces en les que podeu trobar molta premsa anarquista d'aquesta digitalitzada. Més, diu, per què creus que les joventuts llibertàries són més conegudes a nivell general que altres com les socialistes unificades? No sé si són més conegudes. A nivell d'estudis, hi havia estudis abans de les joventuts socialistes unificades que no, per exemple, les joventuts llibertàries, però és que han de ser més conegudes perquè eren molt més nombroses i estaven molt més exteses. Per tant, és normal que hi hagués molta més repercussió. I jo crec que també és perquè van seguir l'activitat. Després, durant el franquisme, continua l'activitat. Durant molts anys hi ha autors que sí que han estudiat tota aquesta part de l'activitat de les joventuts llibertàries durant el franquisme i després durant la democràcia. I jo crec que aquesta continuïtat també ha fet que siguin com més conegudes. Si hi ha algun portal web on es puguin trobar cartells que feien. Els cartells que feien. Sí, per exemple, si entreu a l'arxiu de la memòria històrica de Salamanca, tenen com tot un apartat de cartells. Per exemple, aquest que és el que vam fer servir,
per fer la portada del llibre. De fet, està extret d'allà i és com molt fàcil d'entrar perquè poseu en el buscador mateix, en el buscador de Google, Arxivo de Salamanca i de seguida us sortirà i veureu que és com un portal de memòria històrica i en allà hi ha infinitat de cartells, també hi ha fotografies i, si no, també hi ha una col·lecció de cartells de l'època que és molt important en el pavelló de la República. El que passa, no sé si ho podeu trobar així com digitalitzat, però en allà n'hi ha moltíssims. Diu, per què creus que ha trigat tants anys a tornar-se a formar unes joventuts llibertàries? Hi va haver algun altre intent abans? Bueno, sí, de fet, jo aquesta part de la història no l'he estudiat tan a fons, però durant molts anys van existir les joventuts llibertàries després del franquisme. Es van acabar dissolent. Ben bé per què? És difícil d'explicar, però jo crec que també les formes de lluita en tot el que seria l'àmbit anarquista van patir moltes transformacions, sobretot a partir dels anys 60 i dels anys 70, i va haver-hi com un canvi, no? I potser l'organització aquesta, diguem, més clàssica com a joventuts llibertàries es feia d'una altra manera. No pròpiament amb aquest nom o amb aquesta estructura, però es feia d'una altra manera. Jo crec que això també ha sigut un factor que ha influït en que no s'hagin tornat a cristal·litzar com a organització. Ara, en aquest moment, sí que s'ha fet, s'ha com tornat a engegar tot i crec que també té a veure amb tot el que estem vivint. Cada context forma les seves pròpies organitzacions i els seus propis mètodes de lluita i, en aquest cas, potser altra vegada s'ha tingut la necessitat que hi hagi una organització juvenil que, a més, estigui estructurada, perquè l'important de les joventuts llibertàries és que donen com aquest paraigua o aquesta estructura, perquè d'organitzacions juvenils anarquistes sempre n'hi ha hagut, hi ha hagut aquesta continuïtat històrica sempre. Què més? Diu, alguna recomanació a les noves joventuts respecte a aprenentatges de les joventuts d'aleshores? Home, si ens fixem en les joventuts d'aleshores, és bastant per desanimar-se, perquè van ser unes joventuts que van passar moltíssimes dificultats durant la República, durant la guerra, van estar lluitant moltíssim, van arribar al seu somni, perquè ells es formen a l'any 32, estan tota la Segona República amb accions revolucionàries i quan comença la guerra, el juliol del 36, veuen que es fa possible allò pel que lluitaven, que era fer una revolució social, acabar amb el capitalisme, etc. I semblava que seria possible en aquell moment. Però, en realitat, no. Ho toquen amb les mans i després se'ls en va. Els dura 6 mesos, del juliol del 36 al desembre. Al desembre ja veuen que aquella revolució que pensaven que estava en marxa, que havien vist com es col·lectivitzaven les fàbriques, havien anat al front a lluitar, havien vist els que van anar a l'Aragó, precisament, van estar allà amb les col·lectivitzacions, van veure que tot allò anava endavant, i després també van començar a veure com tot anava enrere. I després van viure la persecució, van viure la derrota, tots els anys de clandestinitat en el franquisme, i jo crec que una característica d'ells és sobretot la resistència. La resistència en temps molt difícils, perquè sempre ho van tenir tot a la contra. Però tot i això van tenir com molta perseverança, van seguir amb la seva idea i crec que era gent que no sé si a la vostra organització també sou així, però que eren gent que eren molt disciplinada, o sigui, no era només soc d'una organització, ser militant d'una organització és molt complicat, perquè requereix molt de sacrifici personal i moltes hores, i no sempre la gent està disposada a assumir aquest compromís, però és que amb ells anava bastant més enllà, sobretot amb els militants de l'època de la Segona República, era una qüestió, la Dolors Marín ho explica molt bé això en un llibre que es diu Anarquistes, que us el recomano moltíssim perquè explica molt bé tot el context d'aquella època, i ella diu que ells vivien en anarquia,
I això era com una filosofia, no? Això de viure en anarquia i que tots els aspectes de la seva vida estiguessin en consonància amb la seva militància. I una mica el que jo crec que el que en podem aprendre d'ells és això, no? Intentar tenir aquesta coherència, no? I aquesta constància, que ja us dic que és difícil, no? Molts d'ells en aquella època també. Jo he trobat alguns documents on n'hi havia que es queixaven de la gent no ve a les assemblees, només vol fer-se militant, però després no vol agafar càrrecs, no vol acabar de participar. Vull dir que això també hi era. A veure, seguim. Diu, jo estic buscant informació sobre una dona que va formar part de les Joventuts Llibertàries. Potser que hi havia o grups de barri, o sigui, hi ha com 3 tipus de joventuts llibertàries. Les de barri, per exemple, les Joventuts Llibertàries del barri de Gràcia o de Sants. Aquestes estaven agrupades en federacions locals. En el cas de Barcelona, la Federació Local de Barcelona, en el cas de Badalona, la Federació Local de Badalona. També hi havia joventuts llibertàries dins dels sindicats, o sigui, hi havia sindicats que tenien la seva secció de joventuts llibertàries. I després hi havia joventuts llibertàries en els pobles, però no estaven agrupats en províncies, estaven agrupats en comarques. Això és curiós perquè a l'any 36 és quan comença això de la divisió així és comarcal i ells l'adopten. També l'havia adoptada la CNT. Per tant, si la dona en qüestió és d'un barri, hauries de buscar, si no trobes informació sobre les joventuts llibertàries d'aquell barri, de la federació local de la ciutat de la que sigui. I si la dona és d'un poble, o en el poble o, si no, en la comarcal, o sigui, a la comarca que pertanyi a aquell poble, que no sempre coincideixen, però la major part de les vegades sí. Diu, van ser més perseguides les persones militants de les joventuts llibertàries que les d'altres agrupacions? No més, o sigui, depèn de l'època. O sigui, durant el franquisme, igual que totes, perquè durant el franquisme la persecució contra qualsevol organització que fos opositora a la dictadura pràcticament va ser la mateixa. Però durant altres èpoques sí, clar, durant l'època de la Segona República se'ls persegueix molt més. De fet, ells se queixen de que se'ls persegueix més que en els grups feixistes, no? Que me'n recordo d'un escrit que hi havia que deien van trobar una reunió de feixistes, em sembla que eren de Falange, fins i tot amb armes, i no els van tancar a la presó. I, en canvi, en els militants de joventuts llibertàries, molts es van passar pràcticament els anys de la Segona República a la presó. Però després, en el franquisme, igual que la resta d'organitzacions. Dius, creus que el context material és molt diferent a l'actual com per poder arribar a tenir la mateixa quantitat d'afiliades? El context material suposo que te refereixes a la situació econòmica. Home, era bastant pitjor, Sí, era bastant pitjor que ara. O sigui, ara no és que estiguem massa bé. Dic ara en la situació normal, no ara el que vindrà després del coronavirus, que ja veurem com serà la situació econòmica. Però si, parlem d'abans del coronavirus, era molt pitjor i penseu que molts dels militants de joventuts llibertàries tenen una característica, que és que quasi bé tots havien començat a treballar de molt petits. O sigui, havien començat a treballar amb 10, amb 11 anys, a fàbriques, al camp, allà on fos. I tenien aquest component que ja des de ben petits havien sentit en pròpia carn el que era l'explotació laboral, perquè, a més, treballaven per una absoluta misèria i amb unes condicions de treball que eren horroroses. Per tant, tot el tema aquest de la consciència de classe, evidentment, la tenien molt més interioritzada de la que la pugui tenir qualsevol jove d'avui en dia, bàsicament perquè ho havien patit d'una manera com potser molt més brutal de la que ho podem patir ara. Evidentment que ara també hi ha problemes econòmics, hi ha situacions molt i molt complicades, però un detall, la major part de gent pot anar a l'escola com a mínim fins que acabi l'ESO. Això ells no ho van tenir. O sigui que era una situació molt diferent i jo crec que per aquesta banda facilitava també més que la gent no tenien massa coses a perdre, la veritat, a l'hora d'afrontar la lluita. Diu, m'ha xocat bastant el tema que has comentat de les agrupacions infantils llibertàries. Sempre havia pensat que l'anarquisme era contrari a la figura del pioner de tipus comunista.
Nadaya Ferrer y Guardia aprendan primero los niños a ser hombres y después declárense en buena hora de rebeldía. Sí, és curiós, però n'hi van haver, n'hi van haver. I moltes vegades la intenció era, sobretot a nivell educatiu, no? Perquè les joventuts llibertàries s'agafen també com la missió aquesta de transformar l'educació, no? I de fer una educació que arribi a tothom i que sigui de tipus racionalista, etc. Llavors, jo crec que l'objectiu d'aquestes agrupacions infantils llibertàries bàsicament era aquest. Un, posar en els nens en contacte amb la natura. De fet, he trobat que se'ls emportaven, doncs, jo què sé, a fer excursions per la muntanya, jocs, etc. Això de posar-los en contacte amb la natura i també de proporcionar-los una educació que fos de tipus racionalista. Bàsicament, l'objectiu era aquest. Pots recomanar algun llibre que hagis consultat que creus que té molt a dir del tema a part del que presentes? Sí, jo us volia recomanar, de fet els tenia aquí apuntats, perquè crec que si voleu una història sobre les joventuts llibertàries, doncs, que és bàsicament el que explico jo, però si el que us interessa doncs és tot el que seria l'anarquisme d'aquella època, que crec que és molt interessant. Per exemple, aquest que us deia abans, que és un llibre de la Dolors Marín. La Dolors Marín és una historiadora que pràcticament tota la seva trajectòria l'ha dedicat a estudiar l'anarquisme i ha fet llibres superinteressants. Us dic aquest perquè és un dels últims que va fer i es diu Anarquistes. I està molt bé perquè t'explica també tota la part com cultural d'aquella època de l'anarquisme. Quins llibres llegien. T'explica tota la història aquesta. No sé si sabeu que la Frederica Montseny feia, i els seus pares, a part de la revista Blanca, van fer una sèrie de novel·les que es deia La novel·la ideal, i era com superfamosa en aquella època perquè eren com històries d'explotació obrera i la gent les llegia com molt emocionada. I ella t'explica totes aquestes novel·les, tot el tema, tot el teatre, tota aquesta vessant com cultural i social que tenia l'anarquisme en aquella època i crec que és molt interessant. També us recomano La lucha por Barcelona, d'en Chris Hellman, que és un llibre superinteressant perquè explica tota la part aquesta de l'anarquisme durant la Segona República i tots els problemes que van tenir i com el govern en aquell moment de la Segona República reacciona en contra, sobretot, dels anarquistes, i també explica molt bé el context d'aquell moment econòmic. Per exemple, explica tot el tema de com es vivia a Barcelona, de la superpoblació que hi havia, de tot el tema del problema que hi havia amb els lloguers i el sindicat de llogaters que es va fer en aquell moment, i és un llibre que és superinteressant. I també us recomano de Josep Peirats, de Mi paso por la vida, que Josep Peirats va ser un dels caps visibles de l'anarquisme de l'època. Va estar a Hospitalet, després va estar a Lleida durant una temporada i té com una mena de llibre de memòries que està com editat i es diu així, De mi paso por la vida, i és molt interessant perquè t'explica com tota la seva experiència militant i ell ja no era tan jove, de fet ell al principi estava com una mica en contra fins i tot de la formació de joventuts llibertàries. Deia que no hi havia cap mena de necessitat de que es formessin grups de joves, com l'anarquisme ja tenia tot el que els joves podien necessitar. I va passar d'aquesta, en principi, reticència a les joventuts llibertàries a fins i tot convertir-se en un dels dirigents de les joventuts llibertàries. I també és interessant de veure aquesta evolució i també de la seva experiència durant la guerra, durant el cop d'estat. Bé, jo crec que és un llibre que està bé que el llegiu i després també, clar, si voleu, com el llibre clàssic, hauríeu de llegir-vos el llibre de Josep Termes, que us explica tota la història de l'anarquisme a Espanya, o sigui, des dels inicis, i també, bueno, ja és com més gros, però també és superinteressant. Què més? Vale, diu, tenien estructures de subsistència o connivència a les diverses joventuts llibertàries? Doncs no ho sé. Això no ho he trobat. No n'he trobat cap evidència. Pot ser que ho tinguessin, alguna manera d'ajuda mútua, però jo crec que això es feia més a través de la CNT.
suposo, més que no pas de les joventuts llibertàries. I bé, no sé si hi ha més preguntes. Bé, de tota manera, farem això, els hi passaré als companys, perquè veig que hi havia moltes preguntes, no?, que teníeu com ganes de veure premsa de l'època o documentació. Llavors, el que farem serà, els hi passaré als companys de Batzac algunes adreces perquè us les publiquin i pugueu entrar a veure tota aquesta premsa de l'època, que crec que també és interessant. I també els hi passaré vaig fer un mapa interactiu en el que te pots posar a sobre de el mapa aquell que us he ensenyat abans, i hi ha com uns punts vermells, i llavors jo el que vaig fer va ser recollir informació de cada una de les joventuts llibertàries de les que vaig trobar i posar la informació en allà i també d'on s'havia extret aquella informació. Llavors també els hi passaré perquè pot ser, per algú li pot interessar del seu poble o de la seva ciutat, de mirar en aquest mapa, posar-se a sobre i veure tota la informació que vaig trobar i on la vaig trobar, i potser a partir d'aquí podeu fer la vostra pròpia recerca, no? Perquè al final aquesta recerca que he fet jo sempre penso, no? És una recerca que està incompleta, no? Com totes les recerques. Sempre es pot intentar trobar més cosa, i una mica la meva idea quan vaig fer aquest estudi era aquesta, no? Intentar fer com un resum de tot el que hi havia fins a aquell moment i buscar tot el que pogués, però que després aquesta història quedés oberta i al final l'acabéssim fent una mica entre totes, i que cada agrupació, ara sobretot que ha tornat a ressorgir les joventuts llibertàries, doncs què més interessant que les agrupacions noves intenteu trobar aquesta història precedent i potser investigar de les joventuts llibertàries que hi havia en aquella època en el vostre entorn. I potser aquest mapa que jo vaig fer o aquest llibre és només un primer pas i després vosaltres podeu trobar moltes més coses, però crec que seria interessant això, de recuperar aquest passat per portar-lo cap aquí, i també el que deia abans una de les preguntes d'interpretar-lo i de poder fer-ne algun aprenentatge, que al final la història ens ha de servir per això. No sempre ens serveix, però en principi sí. L'última pregunta. Creus que hi ha gaires investigacions sobre l'anarquisme a Catalunya en general? En autors d'avui en dia hi ha, sí, d'investigadors sobre l'anarquisme, per sort, n'hi ha. Molts no. O sigui, no és un tema, diguem, que a nivell acadèmic sigui massa recurrent. No és un tema que s'investigui massa. Per què? Ja us ho he dit abans, perquè és molt difícil d'investigar l'anarquisme per la complexitat de l'època, per la dispersió de la que us parlava de documents, que és com molt complicat trobar documents. També cada vegada ens queden menys testimonis orals. Jo, per exemple, quan vaig fer l'estudi, m'hagués agradat entrevistar a militants de les joventuts llibertàries, però és que per edat ja quasi bé no en quedaven. Vaig localitzar un senyor que vivia a Perpinyà, que té quasi 100 anys ja, però ell havia sigut ja de les joventuts llibertàries de les a l'exili, o sigui, de les d'aquí no. Llavors és molt complicat, és un tema que és difícil d'investigar, això per una banda. I per l'altra, crec que també hi ha hagut el que parlàvem, aquest oblit de l'anarquisme. L'anarquisme ha tingut una visió molt negativa, sobretot després de la dictadura. Va quedar com implantada una visió bàsicament de l'anarquisme violent, i quan es parlava de l'anarquisme a la Guerra Civil només es parlava dels incontrolats que afusellaven a gent o que cremaven esglésies, etc. Llavors, com la imatge aquesta que ha quedat d'aquest anarquisme violent que només cremava esglésies, etc., ha tapat tota la resta del moviment. I això és una llàstima, perquè era un moviment molt ric a nivell cultural i molt interessant, i que ha quedat una mica tapat per les 4 coses que s'han dit de l'anarquisme. També va fer molt de mal la visió
d'un historiador que ho va qualificar com un moviment absolutament primitiu i sense estructura, no? I és tot el contrari, no? Quan aprofundeixes una mica en l'estudi veus que sí que hi havia estructura, que sí que hi havia documentació i que sí que va constituir una alternativa en aquells moments a Catalunya i és una mica trist que s'hagi oblidat això, perquè la importància que va tenir el moviment a nivell social en aquella època va ser molt gran, no? I potser això no s'ha posat en la dimensió que mereixeria. I, bueno, ara, també és una de les tasques que potser com a organització, i veig que, a més, ja sé que ho esteu fent, de Batzak, d'intentar recuperar aquesta història i tornar-la a posar en el lloc que hauria d'estar. I bé, tanquem preguntes. Moltes gràcies per haver-me convidat i per aquest torn que hem fet i perdoneu al principi que ha sigut una mica difícil de poder-nos coordinar i engegar-ho tot. Fins aviat.